Cicle, el concert de la Coral Briançó i l'agrupació Coral Cardedeuenca va ser l'acte que va tancar la proposta del Centre Cultural d'aquesta temporada. Ara és el moment de fer balanç i per això hem parlat amb el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Cardedeu, el Miquel Pujades. Un total de 14.951 persones han passat aquesta temporada 2008-2009 pel Centre Cultural. 7.500 d'aquests espectadors eren de les activitats que han fet les escoles del poble, però la resta del públic va assistir a la programació proposada pel Centre Cultural. Enguany, el teatre, la dansa i la música han estat les anfitriones de la programació, així com el teatre local, que com és costum omple la programació amb una bona resposta per part dels cardedeuencs. És fàcil dir que ha sigut positiva, però allò podem dir que a les dades ens podem remetre. Hem augmentat una mica el nombre d'espectadors, ja estem a la xifra en tot un semestre. Hi ha hagut 4.500 espectadors repartits amb els més de 20 actes que hi ha hagut. I bé, això està doncs, una bona prova de que la programació que es fa és atractiva. Hi ha hagut plens de sala amb dos espectacles com han sigut el concert de Manel i Oliva Trencada, així com també l'obra de teatre sobre la maternitat d'Elna. Aquests dos hem omplert a tope, però també hi ha hagut altres activitats molt vinculades al dinamisme associatiu de Cardedeu, ja sigui el Febrer Musical, el Festival de Música i també els espectacles com són els de les companyies amateurs de teatre, que també tenen una bona resposta i que agrada molt al públic de Cardedeu i omplim o fem una bona entrada també. La temporada que ve tornarem a tenir tres propostes que funcionen molt bé i que són un dels eixos centrals de la programació: els espectacles locals, les rialles i els concerts familiars. Això també s'hi sumaran les obres de Hamlet amb Julio Manrique com a protagonista, el concert de Toti Soler i la sorprenent màgia del Mac Lari, entre d'altres.